Molt bé. El que farem serà, com que de moment estem analitzant un sol domini, ja el tenim marcat, no hem de fer res més, i el que hem de fer és enganxar aquest codi just abans de l'etiqueta body, amb la barra. Per fer-ho, el que farem serà agafar tot el codi, el copiarem i anirem al nostre bloc. Entrem a l'editor del bloc i dins de format modificar HTML baixarem fins a baix de tot, on hi trobem exactament l'etiqueta body que ens deia Google Analytics. Anem aquí dalt, fem uns quants espais, posem un comentari. El comentari sempre l'encapçalarem amb aquest codi. I el tancarem. Aquí sota enganxaré el codi de Google Analytics i desharé la plantilla. Aquest codi queda amagat. Al nostre bloc no veurem res, no veurem cap comptador. Fixeu-vos que l'identificador del codi és aquest i el que farem, una vegada desada la plantilla, ja tenim el codi instal·lat. Posem el Google Analytics, ja hem acabat d'enganxar el codi i desharem, finalitzarem. Ja tenim el nostre bloc amb el nostre codi, que és el que tenim aquí, instal·lat. Aquí. I encara no l'ha trobat, hem de deixar passar un temps per tal que Google o les analítiques comencin a enviar informes. Molt bé, fins aquí Google Analytics.